Bon dia, com esteu? Mireu, avui farem una activitat de percussió i només necessitareu un got. Aprendrem a fer un ritme molt xulo amb un got per acompanyar la cançó Si Mamma Ca, que us en recordeu? Hi ha alguns alumnes de Castanyer i alguns nois i noies de secundària, els que venen al taller de veu, que aquesta cançó ja la saben, perquè l'hem treballat a l'escola. Però tindreu alguna sorpresa perquè només hem treballat la primera part. I avui aprendreu també la segona. Primer veureu el vídeo fent la coreografia amb el got. I després, al final, us explico com fer-ho, d'acord? Fins ara! Us ha agradat? És una mica difícil, però ho aprendrem a fer a poquet. Mireu, com ja heu sentit, aquesta cançó diu Si mamma ca, si mamma ca. I quan diu si mamma ca, nosaltres posarem el got a davant nostre i una mà a cada costat. Sí? Començarem amb una mà picant. Picarem amb l'altra i picarem amb totes dues. Preparats? Mireu. Si mamma ca, si mamma ca. Tornem-hi? Som-hi! Si mamma ca, si mamma ca. Molt bé! Us surt genial, I després diu ruca, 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 si mamma ca. I el ruca, ruca, agafem el got i piquem. Sí? Mireu. Ruca, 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 si mamma ca. I el si mamma ca torna a ser igual que abans. Provem-ho? Vinga. Ruca, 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 si mamma ca. Tornem-hi? Ruca, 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 si mamma ca. Que us en recordeu de com començava? Començàvem amb el si mamma ca. Preparats? A la una, a les dues i a les tres. Si mamma ca, si mamma ca. Ruca, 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 si mamma ca. Tornem-hi? Molt bé, Som-hi! Una, dues i tres. Si mamma ca, si mamma ca. Ruca, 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 si mamma ca. Si mamma ca, si mamma ca. Ruca, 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 si mamma ca. Genial! I després? Després diu També a quin dia, també a quin dia. Us en recordeu? El també a quin dia, agafem el got i el girem. Oh, mireu! També a quin dia, també a quin dia. Sí? Tornem-hi. També a quin dia, també a quin dia. Bravo! I després d'això repeteix.
Ruca, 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 si, mama, ca. Provem el també a quimbiar? Vinga, va, a la 1, a les 2 i a les 3. També a quimbiar, també a quimbiar. Ruca, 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 si, mama, ca. Tornem-hi? Va, que us està sortint genial. 1, 2 i 3. També a quimbiar, també a quimbiar. Ruca, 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 si, mama, ca. Bravo! Superbé! Anem a provar-ho des del principi? A veure, fem memòria. Pensem, pensem. Comencem amb el si, mama, ca. Preparats i preparades? A la 1, a les 2 i a les 3. Si, mama, ca, si, mama, ca. Ruca, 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 si, mama, ca. Si, mama, ca, si, mama, ca. Ruca, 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 si, mama, ca. També a quimbiar, també a quimbiar. Ruca, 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 si, mama, ca. També a quimbiar, també a quimbiar. Ruca, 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 si, mama, ca. Molt bé! Ho provem una mica més ràpid al ritme de la música? Esteu preparats? Anem a fer la primera part al ritme de la música. Som-hi! Si mamma ca, ruca, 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 si mamma ca, si mamma ca, ruca, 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 si mamma ca. També aquí vea, ruca, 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 si mamma ca. També aquí vea, ruca, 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 si mamma ca. Que ràpid i que difícil! Si a algú no li surt, no us preocupeu, ho podem fer més senzill, d'acord? Podeu fer-ho només així. Si mamma ca, ruca, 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 si mamma ca. Si mamma ca, ruca, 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 si mamma ca. També aquí vea, ruca, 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 si mamma ca. També aquí vea, ruca, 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 si mamma ca. Si ho fem així, jo estaré supercontenta. Ara anem a descobrir la segona part per als més atrevits. És molt difícil, Som-hi! La segona part, en lloc de dir si mamà ca, diu abaracà. I l'abaracà el fem fent una rodona a la taula amb el got. Preparats? Dibuixem una rodona? Vinga! Abaracà, abaracà. Veieu què he fet? He canviat de mà. Primer faig la rodona amb una mà i després dibuixo una altra rodona amb l'altra mà. Provem-ho? Vinga. Abaracà, abaracà, taca, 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 abaracà. He picat amb el got el taca, taca, Tornem-hi, som-hi. Abaracà, abaracà, taca, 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 abaracà. Abaracà, abaracà, taca, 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 abaracà. Molt bé. I després diu s'aloja, s'atoca, s'aloja, s'atoca. I a s'aloja, s'atoca agafem el got i piquem el cul. Mireu. S'aloja, s'atoca, s'aloja, s'atoca. Taca, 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 abaracà. Uau! Estem repetint moviments que ja havíem fet, S'aloja, s'atoca, s'aloja, s'atoca. Ara el taca-taca, que piquem a la taula. Taca, taca, taca. I ara, abaraca, dibuixem la rodona. Abaraca. Ho provem des del s'aloja, s'atoca. Som-hi! S'aloja, s'atoca, s'aloja, s'atoca. Taca, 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 abaraca. I ara, si us atreviu, canvieu de mà. S'aloja, s'atoca, s'aloja, s'atoca. Taca, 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 abaraca. Sí? Ho provem amb la música, només per als més atrevits, pels que s'atreveixin,
D'acord? Jo estaré molt contenta si només feu el si mama ca, si mama ca, ruca, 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 si mama ca. Amb això ja sou uns grans campions i unes grans campiones. D'acord? Som-hi, anem a provar la segona part amb música! Llavors, anem a dibuixar la rodona! Agaraca, agaraca, taca, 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 agaraca. Agaraca, agaraca, taca, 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 agaraca. Saloca, satoca, saloca, satoca, taca, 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 agaraca. Saloca, satoca, saloca, satoca, taca, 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 agaraca. Que difícil! Anem a fer l'última part, barrejant-ho tot! Si mama ca, ruca, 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 si mama ca. Agaraca, agaraca, taca, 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 agaraca. Tembea, quimea, ruca, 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 si mama ca. Saloca, satoca, taca, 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 agaraca. Uau! Difícil? Ànims! A veure què podeu fer. Si us animeu, em podeu enviar les vostres fotos i els vostres vídeos a musica@fondelabella.cat. Espero que us ho passeu molt bé. Adeu, adeu! Mua!